Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Serveis com finances corporatives, management consulting, real estate o estratègies d'inversió en mercats de capitals. Aquestes són algunes de les activitats d'una firma global d'assessorament estratègic, eh? estratègic és la paraula, són Levante Capital Partners. Eh? Si entreu a levantecapital.es veureu tot el que fan i amb les seus, amb les oficines en els territoris més decisius com Londres, Frankfurt, Barcelona, Madrid o Andorra, la Vella. Tenim el CEO cada setmana aquí explicant-nos i d'alguna manera interpretant el món, interpretant l'economia i, i la societat. El Toni Renom. Toni, benvingut. Bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, tanquem temporada amb una, amb una reflexió final que seria una reflexió Tu has fet moltes, moltes conferències, moltes xerrades amb, amb joves joves emprenedors, amb gent que està començant activitats, mm. i el resum o la, la, els dos grans tips seria actituds i aptituds. Mm -hmm. Sí, jo, jo sempre dic que m'agrada provocar, perquè al final provocar el que fa és que la gent reaccioni. Però actituds i aptituds. Mira, comencem per les aptituds. Hi ha ja que reconèixer una cosa, jo no seré Messi. Que bo i m'és igual que tingui una actitud genial. No seré Messi. M'encanta que ho digui. Jo vaig dir, ho vaig dir fa poc, l'altre dia en una conferència, vaig dir exactament la frase «Jo no seré Messi». Tampoc seré cantant d'òpera. Però és important, i això és fonamental, i els dic tots els joves, no es tracta de que sigueu realistes. La paraula no és ser realista, la paraula és una... Geus. O sigui, quines són les vostres aptituds? O sigui, tots tenim aptituds que ens fan únics. I la paraula no és especial, però és únic. És a dir, tu tens una sèrie d'aptituds que si les treballes i les poleixes tenen valor. Són els teus forts. Exacte. I això és el que tens que treballar. És la màxima socràtica conèixer a tu mateix. Correcte. Llavors, la gent tendeix a minimitzar els defectes. Com jo no sóc el Messi, bueno, pues intentaré jugar mig bé al futbol. No, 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 oblida't. El millor que tens que dedicar-te és al bàsquet oblida't i oblida't. Del, del, futbol, 100%. 100%. No pretenguis ser defensa. No sigues un quart de Messi. Exacte. Sigues un 100 de ja, és, important, una, aquesta, el tema de les aptituds, conèixer-les, treballar-les i oblidar-te del que no se't dona bé. És a dir, no se't dona bé presentar públic, no passa res. I llavors, el tema de les actituds, mira, imagino que és fàcil deduir que si jo estic abogant per no siguem mediocres, no, no intentem llevar-se a la mèdia allò que se'ns dona malament, sinó intentem portar a l'excel·lència allò que se'ns dona bé, i centrem si nos en això, abogaré per tindre un punt de passió. Mm -hmm. ah, però... Se't nota, eh, Toni? més se't nota. Eh? Bueno, sí. Um, però passió, a veure, Passió què és? Passió és aixecar-te cada matí com si les frustracions d'ahir no t'importessin. Anar a treballar, o anar a treballar-te tu mateix, o anar, si ets esportista, o si ets pintor, o si ets el que sigui, sense dedicar gaires hores de pensament a que ahir va ser un dia per oblidar, Estic a que superlador. els últims dos anys han sigut horrorosos. Passió és això. Passió no és anar amb una energia i cridar no. i aplaudir. No, passió és aquesta força interna que fa que la teva tolerància a la frustració sigui superior a lo normal, perquè ho ha de ser. És que és així. Perquè no hi ha una altra manera de trencar barreres o de ser emprenedor o de triomfar a la vida. M'és igual. O sigui, jo no sé d'aquí 10 anys quins són els sectors que més feina demandaran i què has de fer amb la teva carrera. No ho sé, però sí sé una cosa. Que si tens una aptitud, la treballes, ets diferencial i a sobre ho fas amb passió no sé què passarà, no sé quin és el sector futur, no en tinc ni idea. Però t'anirà bé. Però t'anirà bé. I ho tinc claríssim. I, I, ho veig dia a dia. I és passió, quan la gent em parla de passió, jo dic, molt bé, què has fet de frustrar en els últims dos anys? No, perquè jo feia això, però no m'apassionava, i, i clar, i això s'ha canviat. I llavors veus la gent que et parla de passió, però ha canviat el recorregut vital cinc vegades. Clar. I dius, escolti'm, és que passió no és canviar de recorregut vital cinc vegades, és trobar el que a mi més òptim per les meves aptituds i que, a més, a dintre, em desperta algú. I entendre que el resultat no serà immediat. Passió és això, és aixecar-te pel matí, és treballar-ho, és to la frustració, entendre que has de treballar-ho i que hi haurà milions de persones més en el mercat treballant-ho també. Quan parlem d'actituds, i d'actituds és molt important, treure'ns al cap la paraula mediocritat. I, ojo, no tinc un problema amb algú que vulgui ser allò que diuen normal. No tinc un problema. El que sí que dic és, si vostè em pregunta jo vull assegurar el meu futur, jo vull tenir una vida feliç, etc. etc. l'únic que jo li puc dir, i és la meva creença, és meva i no cal mm -hmm. que... No, no pretenc evangelitzar ningú. Sí, no, no ha de ser universal, és la teva. És centra't en el que ets bo i fica-hi passió. I de veritat, amb això siguis emprenedor, siguis polític. És siguis la pintor. fórmula. És la fórmula. No en té més. D'aquí deriva tot. Tot, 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 tot. I si d'aquesta temporada que hem parlat una mica tot mantingués que en du alguna seria això. Actitud, aptitud en què ets bo, fes un passió. Gràcies per ser com ets, Toni Renau. Fins a tu, David. aviat, ens veiem aviat. Fins aviat, David. A